Hola! Hola! Què tal el confinament? Un avorriment, aquí en un pis tan petit que no es pot sortir fora, tu i amb el jardí que tens. Es porta millor, la veritat. I tu, Raül? Bueno, no es queixeu que vosaltres teniu germans petits a casa, que he de jugar amb un pare, i no. Tots els germans, jo tinc el mòbil carregat per culpa de la meva. O sigui que tinc la pantalla destrossada. Vaya desastre. Ets un desastre. Jolín. Pues mira, Iveta, jo tinc un remei. L'altre dia, com ja sabeu, va ser el cumple i va caure confinament. I el meu tiet, que treballa a una tenda així d'electrònica, li va arribar un producte que la veritat és flipant. I em va fer i me'l va enviar aquí cap a casa. Mira, és una mena de funda que té aquí espai per guardar coses, com diners, etc. I la pots portar sense necessitat de butxaques ni res. I és super segur, se't cau el mòbil i no se't trenca, com t'ha passat a tu. Sí, que és superguai. Em sembla que es diu Mirko o alguna així. La veritat és molt xulo. Jo em demanaré un altre. Com has dit que es deia? Mirko. Ostres, hi ha una tenda exactament igual sota de casa meva. És que ara estan començant a ficar ja les tendes per Tarragona i per totes les ciutats. Tindrà molt d'èxit. Hosti, doncs moltes gràcies, Així ja no m'acarregaré més mòbil, que sóc experta. Sí, perquè la veritat, tela. Bueno, nois. Espero que el pròxim cop us podem veure en persona, Sí, I abraçar-vos del fort. sí. Un petó molt gran i Adéu. salut. Adéu.